El celler de Canamé ha acollit l'acte de presentació del Dijous Bo d'Inca. El batle, Virgilio Moreno i la regidora del Dijous Bo, Antònia Sabater, acompanyats per membres del consistori, han donat a conèixer la programació d'aquestes festes. Consolidam la Fira de Sant Simada, la Fira Nàutica, tenim una nova mostra en guany d'Afaca, que són els fabricants de sabates de les illes, no només d'Inca, i també bueno, aquesta mostra de trencadores de metles, no, del segle passat, i tast de metles mallorquines que tindrem a la plaça de la Font Vea. A part de tot això, jo el que dic sempre és que el Dijous Bo el fa diferent un poc la gent que ve a exposar i la gent que ve a visitar-nos. Els actes comencen el divendres 9 de novembre amb una activitat infantil i amb el pregó del Dijous Bo a càrrec de l'empresari Tomàs Cueto. Bueno, sense cap dubte, avui és un dia molt important per la nostra ciutat. Avui presentem el Dijous Bo d'aquest any i que gràcies sobretot a la col·laboració de totes les associacions, tots els col·lectius de la nostra ciutat, conjuntament amb totes les àrees d'Ajuntament d'Inca, avui podem presentar aquest Dijous Bo, un Dijous Bo que el presentam amb tota la il·lusió, amb totes les ganes i sobretot per convidar aquests milers i milers de mallorquins i mallorquines que s'acostin durant aquesta setmana gran del Dijous Bo, que començam aquest divendres amb el pregó i és cap de setmana de Santa Maria la Major, que hi haurà moltíssimes activitats i que sense cap dubte acabarem dijous, dia 15, la Fira de les Fires de Balears, el Dijous Bo, i que el que volem és que aquest dia sigui Inca un mostrador del gran potencial que té la nostra ciutat des del punt de vista econòmic, cultural, patrimonial, gastronòmic, avui aquí en el celler de Canamé. Bueno, sense cap dubte, convidar a tothom a que s'acosti a la nostra ciutat i que pugui gaudir de la Fira de les Fires, que és el Dijous Bo. El Dijous Bo es podrà trobar quasi de tot els pocs més de 600 expositors al llarg dels 8 quilòmetres d'exposició. A més, s'han habilitat 700 places d'aparcament per l'ocasió.